A l'estiu menjar fred. Durant molts anys no era costum, però ara ja ho tenim tan assumit que no volem altra cosa. Farem uns macarrons freds, però primer que res passarem a preparar la maionesa, que realment és l'única feina que tenim, perquè els macarrons ja estan bullits. Clar que a casa els haureu de bullir. Passem i tirem l'ou dintre del pot del mini pímer. Agafem vinagre o llimona, això segur que cada un té el seu gust. I llavors tirem la sal i tenim l'oli preparat ja. I llavors pensem que la maionesa no té cap secret. Només hem de pensar que és una emulsió entre el líquid de l'ou, on hi ha greix i proteïna, i oli, sobretot que sigui bo, és a dir, d'oliva. Hi ha gent que diu, ai, massa forta la maionesa amb oli d'oliva, oli de girassol. Feu la prova i ja ho veureu, perquè l'oli de girassol li queda com un gust de màquina i aquí tenim olives, i per tant, oli d'oliva. Llavors, la proporció entre l'ou i l'oli és el que fa que la maionesa lligui o no, d'acord? Llavors, anem tirant l'oli. I en quin moment és quan els meus alumnes del bàsic, que esclar, no en tenen ni idea, com aquell que diu quan comencen, diuen que se'ls hi ha tallat la maionesa. No, senyors, la maionesa no s'ha fet encara. Li hem de donar una mica de temps, vol més oli. La proporció és un ou, 200 centímetres cúbics d'oli, fins i tot una mica més, però ja amb aquesta mida ja es pot parar. I ara aquí tenim una magnífica maionesa lligada ja, de manera que no ens espantem abans d'hora i anem fent fins que vegem que l'ou està muntat. Llavors, ara ja ho tenim tot preparat. Aquí tenim uns macarrons que hem bullit amb aigua, bullim, sal i el temps que digui, normalment fem el temps que diu el paquet, no? Tirem els macarrons en aquest bol, perquè aquí del que es tractarà és de fer una barreja. I llavors, aquí tenim tonyina de llauna, que si pot ser que l'agafem o amb oli de girassol o amb oli d'oliva, però que no sigui, que hi digui oli vegetal, perquè llavors solen ser olis de palma que no són saludables. D'acord? Llavors, aquí tenim també orenga fresca. L'agafarem i la farem una mica més petita, si no en tenim de fresca cap problema, li posem de pot, que també és molt aromàtica, i ara en aquest punt la trinxem. En aquest cas, més aviat trinxada petita, i si és més grossa, doncs notareu més el gust de l'orenga fresca i no passarà absolutament res tampoc. La tirem a dins. I, acte seguit, agafem la maionesa i la barrejarem. La maionesa abundanteta. Si us agrada amb un punt d'all, també ho podeu fer, sense passants, perquè no predomini absolutament l'all. I ara fem la barreja. I això ens ho podem deixar preparat, com podem observar, i després trobem aquella cosa tan agradable de la manilla fresqueta feta pel migdia. Un cop ho tenim així, ja ho podrem emplatar i ho complementarem amb unes quantes olives. De fet, si voleu, avui són olives d'aquestes trencades, que són més amargues, però si voleu també hi queden molt bones les olives de vermut, tipus farcides d'anxova. I llavors, si algú a més ho vol fer una mica més vegetal, el que hi queda molt bo són trossets de tomaca. Ara avui ho deixem així. Quan la tomaca sigui més bona, doncs ja hi pensarem i n'hi posarem. Posem les 4 olives per allà on vulguem i si volem senyalar
amb la fulleta d'orenga, ja que ara estem a l'època de les herbetes i de les coses fresques, doncs la deixem així i tenim un plat d'estiu que agradarà a tothom, a més a més. Això és molt important i la canalla es tornaran bojos.